Marçal Llimona, nascut a Terrassa fa 20 anys. Viu a Viladecavalls, un poble molt pròxim. És estudiant de periodisme i comunicació corporativa i militant d'Esquerra i de la GER, des de les Joventuts d'Esquerra Republicana. És membre de la Sectorial de Memòria Històrica d'Esquerra, secretari de mitjans digitals de la Sectorial de Comunicació Audiovisual d'Esquerra i secretari d'organització de la GER a Viladecavalls. És soci d'Òmni Cultural, de l'EMC i de Plataforma per la Llengua. Benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos, Marçal. Moltes gràcies. Sí, no? Sí. Moltes gràcies, un plaer ser aquí amb tots vosaltres. Agrair a la bona gent d'Esquerra Republicana, d'aquí de Montroig, Camp i Platja, de la secció local. Crec també volia fer una menció especial a la Irene i a la Núria per la lectura i disposició. Per mi és un honor i un orgull ser aquí avui amb vosaltres, en aquesta població. M'ha vist créixer cada estiu, des que jo vaig néixer, de fet. Però no pel rotllo, però pensava que era important remarcar aquest punt. 5-6 punts per remarcar, llavors donarem pas a l'Eduardo, que segur que ens confessarà moltes més coses a les que us parlaré de la meva experiència personal. Jo soc el Marçal, perquè ens ha presentat ja la companya Núria. Tinc 20 anys, soc estudiant de periodisme. De fet, faig dos programes de ràdio a la ràdio municipal del meu poble. I com a jove, doncs, només us puc parlar del meu sector, no? Del meu partoc, del sector més jove, més juvenil. I us puc dir que som vosaltres, els joves, igual que tots vosaltres que esteu aquí, tots vosaltres, els que no estan aquí però que podrien haver vingut o que estan a fora, no? Els que hem de ser els partícips d'aquest moment, els protagonistes reals d'ara. I per què protagonistes? Perquè el moment ho demana i perquè, com abans la companya Irene ens remarcava, doncs tenim un Parlament independentista, majoria independentista inqüestionable, tenim un govern independentista també compromès i determinat en fer valer el mandat democràtic que es va donar a les urnes el passat 27 de setembre de l'any 2015. Tenim aquest govern determinat a tirar endavant el resultat que surti el pròxim 1 d'octubre i el que votin els seus ciutadans. Dos, el referèndum de l'octubre, com diu un company molt estimat personalment per mi molt d'Esquerra, Gabriel Rufián, doncs ens diu que aquest referèndum no et fa ser més d'esquerres o més de dretes per anar a votar, sinó que et fa i et converteix senzillament en un demòcrata. I amb els mapes electorals, no ho diem nosaltres, ho diuen els mapes, les enquestes, l'única opció real i sencera de censura al règim de 78 és aquest referèndum, som nosaltres, i se'n diu 1 d'octubre. I està molt bé canviar doncs, el règim, o més que règim, potser el govern espanyol que es dona doncs, a Madrid, però també cal tenir en compte doncs, que els mapes electorals són els que són i que si els tenim sobre la taula veurem que hi ha una immensitat blava i tan sols el País Basc i el territori català, doncs, a Catalunya, es dona un mapa totalment diferent a la resta de l'estat espanyol, i és per això que estem en això, és per això que estem aquí avui amb tots vosaltres. Està molt bé també que es vulgui canviar, reformar l'estat espanyol, però la pregunta potser també és dir que com ho faran, com canviaran un tribunal constitucional que setmana rere setmana ens tomben lleis i propostes que fem des de la Generalitat de Catalunya, amb un govern que es té la legitimitat per fer-ho. Com ho faran? 3. La diferència principal entre l'1 d'octubre i el 9 de novembre. Sentireu a dir doncs, que aquest 1 d'octubre serà un altre multireferèndum, com diuen alguns, no? I diran doncs, que no té cap legitimitat, que no té cap garantia, i que això en parlarem amb Eduardo, però que no té cap garantia ni té cap aval democràtic. La diferència principal, m'agradaria remarcar-la, que és que l'endemà de l'1 d'octubre, és a dir, el 2 d'octubre, passaran coses. Perquè senzillament, i el torno a repetir, tenim un govern determinat a fer-ho i tenim un govern amb un compromís ferm i clar. Els escenaris ja sí que els deixo més cap a l'Eduardo, que segur que ens en podrà donar més detalls després. Quart,
volem i lluitem per hospitals, escoles públiques i de qualitat, lluitem perquè els joves tinguem veu, perquè no haguem de mirar a l'exterior quan pensem en futur, i estem en això i aquí per coses com aquestes. Dos últims apunts i vaig acabant sobre la legitimitat del que estem fent, que no us enganyin. Us diran, us sentireu a dir que el govern de Junts pel Sí, el govern de Puigdemont i Junqueras, doncs no té legitimitat amb el suport de la CUP perquè té tan sols el 48% dels vots. Doncs aquesta gent potser també estaria bé recordar-li que el govern de Rajoy té el 33% dels vots i aquí ningú diu res. Jo sóc un ferm defensor de que aquest procés serà transversal o no serà. I per mi, com tants altres, suposo que també per vosaltres, el jugador representa aquesta transversalitat. Recordeu, no estem aquí per canviar una bandera per una altra, no estem aquí per canviar una llengua per una altra, i tampoc estem aquí per canviar una corrupció per una altra, recordeu. Això va de fer un país entre tots i sobretot de fer-lo socialment just i lliure i sobretot guanyar-lo entre tots. Com diu la Irene, ens trobem a l'1 d'octubre votant, omplint les urnes de democràcia i que guanyi doncs, això, la democràcia. Gràcies.